que el fet de ser refugiat per si mateix és molt difícil deixar el teu entorn, el teu país, la gent que estimes i anar-te a un altre país. Però ser dona se complica doble, perquè et estigmatitzen aquí, en el país d'acollida, diguéssim, en el país que tu surts. Perquè no és igual consideren la família si el seu fill se refugia i se'n va a buscar el tros de pa que la filla. Perquè per molts països, diguéssim, comentant en el meu país, Afganistan, normalment les dones s'han de quedar a casa. Llavors, si la dona s'atreveix a refugiar-se per circumstàncies difícils, fins i tot en el seu país d'origen no li veuen bé. Llavors, arribar a un altre país, no conèixer cultura, no conèixer llengua i vivint en el teu dia a dia molta violència i trobar-te en un altre país que encara que no hi hagi aquella violència, però fet que ets una dona té moltes limitacions. Per desgràcia del món, la guerra s'ha convertit també com a moda. Avui estem parlant d'Afganistan, demà parlem de Síria, demà passat parlem de Palestina. Llavors és com si les coses canvien, perquè, diguéssim, la comunitat internacional, quan els interessa d'un tema parlen, si no els interessa no parlen. El conflicte de l'Afganistan fa més de 40 anys que existeix i no n'hi ha manera que es parés. I tot és perquè una vegada, quan els interessa segons què s'enfoquen i Afganistan, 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 després Síria, però tots els països que estan en conflicte, estan en guerra, és perquè els altres països estan fabricant armes. Perquè altres països estan, diguéssim, volen que aquest conflicte existeixi, perquè jo quan parlo amb els nens petits, amb els joves a les escoles, jo els dic, les armes no són per una exposició per veure si que maco queda. No és una obra de l'art dels artistes, és perquè facin mal. Llavors és un producte que per vendre i utilitzar-lo. I utilitzar farà mal a altra gent que no tenen res a veure amb guerra i conflictes. És que per sensibilitzar gent, perquè moltes vegades quan tu te'n vas a una conferència, parles sobre el tema de refugiats, és com venen només aquelles persones que són sensibilitzades. Llavors hem de buscar altres formats d'expressar-nos com a obra del teatre, com a cine, com a, diguéssim, coses que aquella gent que no tenen interès de només, diguéssim, venir a veure què està passant al tema de refugiats, que per altres formats els hi arribi que això realment està passant, que la vida de l'Anna Frank i del camp de concentració, la gent que escriuen llibres que passa 70-80 anys era enrere, però que no ha quedat enrere, que cada dia està continuant. Llavors, que això ha de sortir a la llum. Per tant, hem de buscar altres formats, altres maneres d'expressar-nos perquè sigui forma de vídeo, diguéssim, comunicació visual o escrita. Jo he buscat altres formes també d'expressar el veu de refugiats